Bé, com sabeu, aquest és l'esdeveniment de GATO, de la divulgació filosòfica a Barcelona. I quan la tecnologia ens doni el pas, comencem. Per poder fer front al fred, els pingüins s'ajunten els uns amb els altres. Una societat buida de conceptes i d'esperit crític és també un indret gelat. Per això, ens reunim sota l'ombra del tardocapitalisme, per empoderar-nos a través del pensament. La filosofia mai va ser ni tan transformadora ni tan necessària com ho és avui. Benvinguts i benvingudes a Filosofia per a Pingüins. Benvinguts al Filosofia per a Pingüins número 65. Jo sóc un pingüí de la vila del pingüí i amb els meus amics pingüins fem coses de pingüí, com per exemple ser pingüins, tenir aspecte de pingüí, caminar com un pingüí, fer soroll de pingüí. No hi haurà gàbies per tants pingüins, ens volen tallar les ales però no saben que no volem. La fàbrica obre. I aniràs a forçar-te la cadena. Renuncia a aquest gest lent de la teva gràcia de reina. De pressa, més, vinga, de pressa, més de pressa. Al vespre, somorta la mirada, genolls desfets, sotmesa. Ves-te'n sense un mot, al llavi humil, que se t'hi vegi l'ordre dura, obeïda amb esforç, sense esperança. Somrius, però, per tu les desgràcies són faules. Tranquil·la, lluny de la sort de tes míseres germanes. Mai no els has fet el favor d'un esguard. Pots, ulls clucs, prodigar les almoines. El teu son n'és lliure d'aquests tristos fantasmes. I et passen clars els dies a recer d'una morada. Uns trossos de paper més durs que les muralles et guarden. Si els cremaven, el teu cor, les entranyes, foren colpits de cops perquè tot l'ésser és romp. Aquests papers, però, t'ofeguen, amaguen cel i terra, amaguen mortals i Déu. Surt de l'hivernacle, nua, a tremolar els vents d'un univers gelat. Jo vull començar demanant disculpes, com és habitual en mi, sobretot pel tema de que tots els que hagueu vingut a escoltar una nova interpretació sobre el nou àlbum de la Rosalía, etc., podeu marxar. Vull dir, no en tenim ni idea i, a més, a Instagram, a Twitter, ho teniu ple. Per tant, avui no parlarem ni de Plató ni de Marx ni de Rosalía, sinó que parlarem de Simone Weil. Simone Weil és una autora interessant perquè incomoda a tothom que l'escolta. És a dir, és una cristiana odiada pels cristians, és una anarquista odiada pels anarquistes,
és una pensadora molt incòmoda. És una pensadora que Albert Camus la va definir com l'únic gran esperit del seu temps. Però qui és Bale realment? Bale és una professora de filosofia que deixa l'aula per anar-se a treballar a una fàbrica. Una intel·lectual d'esquerres que critica tant el capitalisme com el comunisme i, de fet, qualsevol forma d'organització col·lectiva massa gran. I una mística que, sobretot, escriu sobre l'obrerisme i sobre la condició política. I és que hi ha una idea que sí que és transversal a tot el pensament de Simone Weil, i és que la veritat no és una cosa etèria, no és una cosa teòrica que estigui allà revolotejant per les ments dels filòsofs, sinó que la veritat és una cosa que s'encarna. Tota la seva filosofia es pot entendre com un esforç per pensar amb el cos, no pensar sobre el cos, sinó pensar literalment amb el cos. Simone Weil va néixer l'any 1909 i va morir l'any 1943. Únicament va viure 34 anys, però va viure com va pensar, i és que la seva filosofia és tan important la seva vida, si no més, que la seva teoria, ja que ella en vida no escriu cap llibre, fa articles, etc., però tota la seva obra és pòstuma. A l'any 1909, com us deia, neix Simone Weil a París, filla d'una família jueva, laica i culta, d'una família burgesa. I ja des de petita és una nena que fa coses estranyes i que ja comença, diguéssim, a entendre aquesta praxis, perquè amb només 5 anys, Simone Weil, el 1914, quan esclata la Primera Guerra Mundial, es nega a menjar sucre fins que els soldats del front puguin menjar sucre. I aquesta és una acció, diguéssim, que, clar, és molt sorprenent per una nena de 5 anys. Tot i ser una alumna brillant tant a l'institut com a la universitat, a la seva autobiografia, Simone Weil sempre diu que va viure a l'ombra del seu germà. El seu germà, André Weil, és un dels matemàtics més importants del segle passat. Tot i això, com us dic, sempre va treure com molt bones notes i va ser molt acceptada per l'acadèmia. Va passar pel Liceu Henry IV i després va entrar amb la millor nota de la seva promoció a la École Normale Supérieure, que era la institució, diguéssim, més important d'aquella època. I allà trobem una altra anècdota, més enllà d'aquest fet de deixar d'ingerir sucre, que crec que també ens mostra molt com la seva vida reflexa absolutament la seva filosofia. Es diu que un dia estava plorant en un passadís i una altra Simone, molt famosa d'aquella època, Simone de Beauvoir, Joan, la tecnologia està bé, però si et poses davant de la càmera, després ens quedarà un vídeo estupendo, Bé, com us deia, compartia escola amb l'altra gran Simone, Simone de Beauvoir, i l'anècdota ens diu que Simone Weil estava plorant en el passadís i quan li va preguntar a Simone de Beauvoir per què plorava era per la fam que en aquell moment estava succeint a la Xina. Ella estava com molt compungida per aquesta fam que passava a la Xina. I l'anècdota ens diu que Simone de Beauvoir li va dir que, perquè ella estava molt preocupada sobre com els xinesos aconseguirien menjar. I Simone de Beauvoir li va dir que els obrers no necessitaven únicament pa, sinó que es necessitaven donar sentit a la seva existència. La resposta de Weil és un dels tasques filosòfics més importants que jo he llegit en temps. La resposta de Weil a Simone de Beauvoir va ser: com es nota que vostè mai ha passat gana. Després d'això, representa que la seva relació es va trencar, i és que Simone Weil pensava que abans de parlar sobre l'opressió des de la universitat, abans de buscar aquest sentit de la vida, el més important és que la gent mengi. És intolerable parlar, fer filosofia des d'una torre d'Ivory ignorant que hi ha gent que passa gana. Als 22 anys comença a treballar com a professora de filosofia en diversos liceus femenins i ja en aquell moment la seva tasca docent va més enllà de les aules perquè comença a donar classes populars als obrers, comença a traduir
tots els clàssics grecs i a publicar-los en la premsa i en els sindicats de l'època perquè fossin accessibles pels obrers, i acull a casa a refugiats del nazisme i l'estalinisme. El més famós de tots els que va acollir la família Bey és precisament Trotsky. I ella, en la seva biografia, diu que cada dia tenien unes discussions enormes sobre la qüestió de la violència revolucionària, si era legítim morir o matar per una idea. I després d'estar a l'institut, el 1934 fa un pas radical, demà una excedència, que és una cosa que pensem tots els que treballem a l'institut de fer en algun moment, però amb la gran diferència que ella no demana una excedència per anar-se de vacances ni per trobar-se a si mateixa, sinó que el que fa és anar-se a treballar a la fàbrica. Primer treballa en una fàbrica de cotxes, que no recordo el nom, i després acaba treballant en la Renault. En la Renault ella fa un torn de 11 hores, igual que la resta d'obrers, i tinc aquí un fragment que crec que és interessant, el qual diu: para mí, personalmente, esto es lo que ha significado trabajar en la fábrica. Ha significado que todas las razones exteriores, antes las creía interiores, en las que para mí se basaba el sentimiento de mi dignidad, el respeto hacia mí misma, en 2 o 3 semanas han sido quebradas radicalmente bajo el golpe de una presión brutal y cotidiana. Simone Weil, quan va a la fàbrica, es desencanta d'aquesta qüestió, diguéssim, de que el treball dignifica o de que en el dolor o en el patiment hi ha una espurna de la possible revolució, perquè ella se n'adona que el que fa la cadena de muntatge és literalment amputar el pensament de l'obrer, destruir, trinxar a l'obrer perquè no sigui capaç de pensar per si mateix. No es tracta únicament del cansament físic, sinó de sentir que la teva intel·ligència no serveix per res davant de la màquina. En un breu article d'aquella època, titulat Sobre el treball, ella també fa una crítica molt important al comunisme del moment, no? I diu: el problema no està en qui posseeix la fàbrica o qui posseeix els mitjans de producció, sinó que el problema és la fàbrica mateixa, que amputa aquesta intel·ligència i fa que els obrers visquin una mena de desesperació muda en la qual el primer que fuig d'allà és el pensament. No és tan diferent de la nostra vida actual, no? La precarietat, els immensament treballs que són semiesclavatge, com el dels riders, o en l'últim Pingüins parlàvem sobre com, per exemple, ara el burnout ha estat diagnosticat com una qüestió psiquiàtrica quan clarament depèn d'unes condicions materials. I la pregunta que ens convida a fer-nos Simone Weil és no què s'està fent el treball amb els nostres cossos, sinó què està fent el treball amb l'ànima de la gent. Què està fent perquè la gent no pugui pensar. I és allà, enmig d'aquell soroll i la misèria de la fàbrica Renault, on trobem la primera llavor del misticisme posterior que desenvoluparà. Ella diu que allà rep la marca de l'esclavitud i que ja a partir d'aquell moment ella es considerarà una esclava i lluitarà pels altres esclaus. I és aquí on ella diu que va entendre quin era el paper de la religió sobre els humiliats. Però tota aquesta part més mística i tal, ja ho explicarà en Joan. Jo em concentraré en les qüestions polítiques. A l'any 1936, com tots sabeu, comença la Guerra Civil Espanyola i Weil, que es declarava pacifista, però era proanarquista, arriba a Barcelona i s'allista a la columna d'Urruti. Ella passarà allà 6 setmanes en el front d'Aragó i també aquesta experiència de la guerra li farà canviar la idea aquesta que ella tenia sobre la possibilitat de la revolució. I és que ella diu que allà va observar com els seus camarades executaven a sang freda a molts presoners i mai va veure cap, el més mínim signe de fàstic per aquella sang que s'estava derramant en va. La guerra, deia ella, no té bàndols per definició, sinó que és una força que deshumanitza a tothom. Té una manera de sortir a la guerra molt poc èpica, perquè el que li passa bàsicament és que se li cau una olla d'oli bullint al peu i per això ha de tornar a París. I allà se n'adona que la Guerra Civil Espanyola, que ella l'havia vist com una batalla entre els famèlics i els terratinents, s'havia convertit ja en una mena de joc d'escacs de la geopolítica on la Unió Soviètica, Alemanya, etc. estaven fent els seus experiments. Aquí ella es reafirma en la seva posició del pacifisme radical. Torna a França, però com sabeu, França és ocupada
pels nazis i, com a jueva, fuig en la Segona Guerra Mundial als Estats Units. Però ella, des que està als Estats Units, creu que s'ha de mantenir a Europa i que ha de tornar a Europa. Això ho fa l'any 1942, on passa a formar part del govern de Gaulle a la França de la Resistència, i fa feina de despatx. Ella fa informes, articles, però no sent gent útil i demana sempre que l'enviïn al front. La seva salut, durant tota la seva vida, va ser una salut molt feble i no la van voler enviar. L'any 1943, és a dir, just un any després, se li diagnostica tuberculosi. I allà està en una mena d'asil i decideix no menjar més del que creu que mengen els francesos sota l'ocupació i decideix dormir a terra. Si això li sumem la tuberculosi, el resultat va ser la seva mort. Una mort que hi ha gent que descriu com un acte d'empatia extrema o una solidaritat que va més enllà del pensar, que és patir el mateix, i per això moltes vegades serà definit com una santa laica, també per aquesta manera de morir, o com la Verge Roja. Com us deia al principi, és una pensadora que incomoda a tothom, però que és impossible d'ignorar. Centraré ara una mica en els seus conceptes filosòfics. Ella té un text que escriu justament al tornar de la Guerra Civil Espanyola, titulat La Ilíada o el poema de la força, on defineix la força d'una manera molt similar a com definirà Foucault el poder. La força per Bale és allò que converteix a les persones en coses, en cadàvers, diu literalment. I la història és simplement un joc de forces cegues que trituren els homes. I aquí és on comencem amb les coses interessants. En aquest mateix text, ella diu, la força és i no és tot. Això és una paradoxa com una casa de primer de filosofia, no? Què no és la força? Igual que, per això dic que em recorda Foucault amb aquesta idea de que el poder està en tot. Ella diu que al revers de la força hi ha una no força, que és l'amor. Però l'amor, ella l'entén com a passivitat, com a moderació. I, de fet, diu que davant de la força, l'únic camí possible és el de la bogeria de l'amor. Un pensament que obri espai a pensar un altre món possible. Què seria aquesta bogeria de l'amor? Un esperit de bondat i compassió extrema que ens situa del costat de la justícia. Ella diu que sempre correm el risc de transformar-nos en el reflexe d'allò que combatem. I això m'ha fet ressonar molt una frase d'Audre Lorde, que diu, una pensadora decolonial, que diu que les eines de l'amo mai no desmuntaran la casa de l'amo. De la mateixa manera, amb violència, mai canviarem aquesta qüestió de la violència. Aquí diguéssim que Simone Weil entronca com dues tradicions de la filosofia, la clàssica de la filosofia política de Plató, on el bé i la veritat estan per sobre del poder, amb la de Maquiavel, que entén que la força és la manera d'exercir el poder. Bale que ens ve a dir és que si la finalitat és la justícia, aquesta es dilueix quan els mitjans que utilitzem per arribar a ella són corruptes. En un altre dels textos més famosos sobre política, titulat Reflexiones sobre las causas de la opresión social y la libertad, ella reafirma aquesta qüestió de que no és suficient amb canviar d'amo, que no és suficient amb el que proposa el comunisme i que, a més, hi ha un perill, que és que la tècnica i la burocràcia tenen vida pròpia. Hi ha un moment en què la tècnica i la burocràcia desborden els mateixos obrers. Tenen una vida pròpia que exigeix eficiència, que exigeix tota una sèrie de coses que no són dominades per ningú. Podríem parlar, per exemple, també d'aquesta necessitat de donar comptes que ens dona la burocràcia. També, en aquest text, ella parla de que la llibertat no ha de ser un eslògan, sinó que la llibertat sempre es basa en els límits concrets del poder i que és aquí on s'ha de lluitar la batalla de la llibertat i no pas en els eslògans que s'utilitzen en les manifestacions de la seva època. I una de les idees més interessants d'aquest text, per mi, és la idea de que les masses desarrelades són fàcilment manipulables. Ella creu que en l'origen dels totalitarismes està el desarrelament, el fet de que la gent no formi part d'una comunitat, es creï una cultura o una identitat fabricada a la qual la gent es pugui adherir.
És un text que parla de dir no i de parlar de les necessitats de l'ànima. Les necessitats de l'ànima seran un tema molt important en la filosofia de Simone Weil. En un altre dels seus articles, aquest molt conegut, que és la nota sobre la supressió general dels partits polítics, Weil és absolutament trencadora i rupturista perquè comença el text dient que mai hem conegut la democràcia vertadera. Ella se'n va als clàssics i parla de com, diguéssim, a l'antiga Grècia la democràcia s'entenia com una mena d'esforç col·lectiu per arribar al bé col·lectiu i la justícia, però en aquella democràcia grega no hi participava tothom, no hi participaven les dones, no hi participaven els esclaus. I que tot això, a més, ha anat a pitjor en el moment en el que van aparèixer els partits polítics com a forma de representació. L'operació de prendre partit per alguna cosa ha substituït, diu Weil, a l'obligació de pensar. I és que si ho fem a través de la lògica, tot partit compleix sempre 3 condicions. El primer de tot és que és una màquina de fabricar passió col·lectiva, que busca molt més la reacció que no pas la reflexió. La segona tesi important és que tot partit polític és una organització que pressiona el pensament intern i que, per tant, no permet, diguéssim, l'aparició de la discordança dintre del partit. No? Pensem en coses com l'obligació del vot dels representants, la disciplina de vot, etc etc. I per últim, i aquesta és la part per mi més interessant, és una maquinària, tot partit polític, que està orientada al seu propi creixement. Diu Weil que els partits polítics substitueixen la veritat per la victòria. El que importa és guanyar. No importa la veritat, el que importa és guanyar les eleccions. D'aquesta manera, tot partit polític té en el seu germen i en la seva aspiració el totalitarisme. Evidentment, Weil sap que és impossible acabar amb tots els partits polítics de cop, però del que ens adverteix en aquest text és que la democràcia només té sentit si hi ha ciutadans que són capaços de pensar per ells mateixos i no de simplement seguir consignes. Un altre dels textos importants és el de l'arrelament, que porta per subtítol Preludi d'una declaració dels deures envers l'home. Estar arrelat significa formar part d'una comunitat. En Weil, el deure sempre serà més important que el dret. Ella diu que un home absolutament sol a l'univers no tindria cap dret, perquè ningú li garantiria cap dret, però sí que tindria una sèrie de deures, com per exemple preservar la seva dignitat, no degradar-se. Per tant, el deure, ontològicament, és més important que el dret. I és que, segons ella, cada necessitat de l'ànima li correspon no un dret, sinó un deure. Si a mi, la meva ànima, el que vol és la veritat, el meu deure és no mentir. Si diguéssim, entre totes les necessitats de l'ànima, ella diu que l'arrelament, de fet, és la més important i la més ignorada, no? Què dir en una societat en la qual, diguéssim, vivim rodejats de digital nòmads, de gent absolutament desarrelada. I és que la pregunta política per Weil, en lloc de ser què m'ha de donar la societat a mi, és preguntar-se què és allò que dec jo als altres. Un terme sobre el qual parlarà més profundament el Joan, però que també té molta importància en la política, és l'atenció. Per Simone Weil, l'atenció és la forma més pura de la generositat, i és que ell entén que l'atenció és una passivitat, és deixar de banda el teu ego per deixar que s'ompli d'alguna cosa. És una passivitat activa, podríem dir. I en política això ha de ser atenció als oprimits, entendre, viure com viuen els oprimits, atenció a la veritat per damunt de qualsevol consigna i atenció creativa, no? Atrever-se a sortir d'aquesta distracció del sistema i negar-se a ser còmplice de la mentida. Evidentment, aquest és un concepte d'atenció molt diferent al que tenim nosaltres avui en dia. En un món d'escroll infinit on mercadegen amb la nostra atenció, podríem dir que Simone Weil és anti-TikTok. A mode de resum, sense justícia no hi ha veritable política. Sense atenció no hi ha veritable justícia. I sense una obertura a l'absolut, digueu-li Déus, digueu-li bellesa, digueu-li veritat, l'atenció corre el risc de convertir-se en una estratègia o un simple postureig, una simple mercaderia. La seva exigència de veritat i de justícia la porta cap a una dimensió mística. El 1933 visita Assís i allà té la primera experiència, diguéssim, ella diu que té una experiència de bellesa i pau. El 1938, a Solesmes, escoltant un cant gregorià,
torna a tenir una experiència religiosa i es converteix al cristianisme, però sense església. Ella mai es bateja perquè pensa que l'església corre el mateix risc que corren els partits polítics, és a dir, tornar-se una institució que bloqueja el pensament. En les seves pròpies paraules diu: prefereixo romandre sola davant Déu. La poesia, de fet, és una clau molt important per entendre la seva filosofia i la seva mística, i en un moment de dolor físic intens, de molt mal de cap, ella recita de memòria un poema de George Herbert que es titula Love, en el qual ens parla d'un amor que no es guanya, sinó que es rep. Un amor absolut i no merescut. El Joan us parlarà molt més d'aquesta part més mística, de la decreació, de la gravetat, de les gràcies, de la gràcia. Jo només us puc dir que moltes gràcies per la vostra atenció, que és la forma més pura de generositat segons Simone Weil, i us deixo amb la Rosana i el poema de Herbert com a manera d'entrar en el món espiritual de Simone Weil. L'amor em va acollir. La meva ànima, però, regular. Culpable de pols i de pegal. Però l'amor, veient que no parava de dubtar, se m'acostà i dolçament em demanà si havia de menester res. Un convidat, vaig respondre, digne de ser aquí. L'amor digué: seràs tu aquest. Jo, dolent com sóc, i tan ingrat, estimat si no et puc ni mirar. L'amor m'agafà la mà i somrient em respongué: qui els ha fet aquests ulls sinó jo? És cert, senyor, però els he embrutat de la meva vergonya, vagi on es mereix. Cal que seguis, digué l'amor, i tastis els meus plats. Així, vaig seure i vaig menjar. Tinc una precarietat de mitjans, com podeu veure. Està passant això. La pregunta cabdal consisteix en determinar quin concepte d'esperit pot no ser mercantilitzat. Pot no ser fet un producte, d'una portada, d'un disc de masses, d'una gira mundial. I vosaltres no sou pas capaços de percebre-ho. Però, agutzonades, inadvertides, operen forces ara mateix sobre vosaltres. Ara mateix. No ho noteu. Ara ho notat. La gravetat. En tot moment operen forces sobre vosaltres. Aquell benestar nerviós que l'escrolling us produeix sintetitza una focalització en el gest d'una fixació fluida o d'un pivot que llisca. Síntesi hegeliana de l'esperit absolut.
el que serveix. I és un bon exemple, com deia el meu company, de que pràcticament podríem dir que allò que bailen per atenció és molt complicat de fixar l'edat. És el contrari, si passéssim per antònims, d'aquella calma addictiva que ens produeix la síntesi entre una cosa que és un pivot que llisca o un fluir que està clavat en la síntesi hegeliana. Per això, resistir-se a les forces que operen sobre vosaltres en tot moment, per oposar-s'hi i endreçar-les, és reconèixer la seva prevalença sobre vosaltres. L'acció és sempre reacció a forces que operen sobre vosaltres, invisibilitzades. Aquesta acció reactiva és denominada per Simone Weil gravetat. Oposar-s'hi és com intentar escapar d'arenes movedisses que ens arrosseguen inadvertidament cap a la foscor, agitant-se encara amb més força. Caricatura romana de l'estoïcisme que oposa voluntat muscular i disciplina oliosa escampada pels volums de Marc Aureli en edicions espantoses d'aeroport, ofegades a les bosses dels gimnasos dels extraradis suburbans. Aspiracionisme d'allò material i de plenitud física, sí, però també aspiracionisme de la perfectibilitat moral, intentant combatre amb força els engranatges de la gravetat en un joc de forces de suma zero. Operen forces sobre vosaltres que no veieu. I vosaltres preteneu operar sobre les forces que operen sobre vosaltres, desviant-les, oprimint-les, esclafant-les, arremolinant-vos en el món de la gravetat i obturant la possibilitat de la gràcia. No és possible cap pas cap al bé i la veritat sense l'ajuda de la gràcia. Però la gràcia és gratuïtat i absència de força i de virtut, enfrontant-se a la gravetat i sent absorbida per ella. Com podem accedir a la gràcia si la gràcia és passivitat pura? Com comentava el company, és una donació que ens ve de fora. Gràcia és el contrari de gravetat aquí. Weil, en un estil de pensament que ara agrada molt, utilitza el concepte de gravetat tant en el sentit tècnic, físic, com en el sentit metafòric d'atracció d'energies vagament definides. És a dir, seria una bona pregunta sobre si podem definir Weil com una persona energentista. És una cosa que els filòsofs de la ciència es posa els pèls de punta. Però és cert que ell empra la gravetat barrejant el sentit tècnic i alhora un sentit metafòric més ampli. La gràcia és el contrari de la gravetat i en ella no imperen les forces d'atracció. A la gràcia només es pot accedir a través de l'atenció, com molt bé ha assenyalat el company. No ha de ser la voluntat la que orienti l'atenció. És a l'inrevés. La voluntat s'ha de deixar desconnectar del joc de forces a través del repòs ingràvid de l'atenció passiva. Els que sabeu que a mi m'agrada la fonologia, això us sembla bastant a una època. És igual, deixarem això. I Weil defineix, quan defineix les coses, perquè no les defineix molt sovint, defineix l'atenció com suspensió del pensament. Suspensió del pensament és el més a prop que tenim una definició del que vol dir atenció. De l'atenció que deixa ser. Deixa ser. Deixa ser. Receptivitat i aquietament del pensament. No pareu. Teniu la cançó de Mercadona aquí. Mercadona.
Estàs declarant la teva estimada i tens un mercado. No para, no s'aquieta. Aquietament, diu Mercadona, diu, jutjar, el que sigui. La voluntat no pot ser superada per la voluntat. La força mai pot ser anul·lada per altra força. Ambdues aboquen al mateix àmbit, no surten de si. Si el mal és combatut pel bé, de manera tal que el bé derrotés el bé es converteix en una força tan devastadora com el mal. Tenim les competicions de bé a tots i esgarrapa Cristos. Sanguinones. Si el vici és combatut per la virtut, de manera que la virtut derrota el vici, aleshores la virtut esdevé quelcom tan embrutidor com el vici. I el món s'omple d'esgarrapar Cristos, disputant en competicions de moral, no molt allunyades dels gimnasos dels aspiracionistes estoics, dels exterradis urbans, dels que parlava abans. Aquest és el problema de l'Església i de la religió institucionalitzada, que fins i tot quan guanya perd aquesta batalla. Aquestes batalles són perdudes en el mateix moment de començar-se, ja que si es perden, som arrasats, i si guanyem, ens convertim en allò que detestàvem. No hi ha manera possible de guanyar. Ball anomena el reconeixement d'aquesta impossibilitat de guanyar, que és just al contrari de l'orgull, la humilitat perfecta. La humilitat perfecta és aquell moment que diu, una cosa que és molt paradoxal, perquè ara estem en el moment absolutament contrari, però quan et mires al mirall i dius, és que ets un merda. I ja està. Ets un merda, tots som uns merdes. Ara no ens diuen els psicòlegs transpersonalistes que diguem això. No, tio, empodérate, animales. Lo real, la espiritualidad lo real es porque yo no valgo. Què dimonis és la humilitat perfecta? Sí, ets un merda, no passa res, ets un sac, ets com diu Pascal, una canya que pensa. La fragilitat, tot el tema de la vulnerabilitat. La humilitat perfecta condueix de seguida a l'atenció. Hi ha una connexió entre la humilitat perfecta i reconèixer-nos com a cos en el sentit, com a cos, és que som molt vulnerables. No us penseu als cossos aquests gimnasos dels exterradis que deia untats d'oli mirant-se el mirall tot el rato. Un cos és una cosa molt precària. La humilitat condueix a l'atenció i l'atenció és, en la definició més propera que trobem al davall, suspensió de pensament que es deixa, això és la definició, suspensió de pensament que es deixa conduir per un objecte com l'anyell pel seu pastor. Cap a on deixar ser a les coses a veure on em duen. Però això no és scrolling, Scrolling és el contrari de deixar ser a veure on em duen, no porta res, va a la piscina infinita. No porta res. I és la síntesi de la fixació que flueix o d'un fluir fixe. És el contrari de l'atenció. L'atenció és una hipogès, que jo soc molt pesat amb això de la fenomenologia, és una suspensió de pensament a veure què passa. Sotmesos per la força, l'atenció suposa un esforç, però no un esforç muscular, sinó un esforç per deixar-se anar, per deixar-se arrossegar tot esperant que comparegui la gràcia. Tot esperant que comparegui la gràcia. No podeu portar la gràcia si ella no ve. L'atenció és paciència. I la paciència és el contrari de la psicologia. Parafrasejant un altre dels grans, ja va la fenomenologia de Husserl, Wittgenstein. El quadern blau. La psicologia és impaciència. La psicologia és impaciència. I l'atenció condueix a la descreació. Descreació és supressió de l'energia, no sé,
hi ha alguna cosa energentista en el pensament de Weil que fa que els filòsofs de la ciència no la valorin gaire. Supressió de l'energia de la voluntat, que Weil anomena suplementària. És tota l'intel·lecte, és tota la intel·lectualitat, el nus. En Weil trobem una mena de submissió del nus a la psique, de l'enteniment a l'ànima, però és que l'ànima és cos en Aristòtil. La psique és la part més subtil del cos. És l'ànima, però és una part del cos. Contra el nus, les habilitats de l'enteniment, les habilitats intel·lectives. Descreació és entregar-se a la funcionalitat, diu, vegetativa, a la gràcia. Descreació és entregar-se a la funcionalitat vegetativa bàsica del cos. Menjar, cagar, riure, respirar bé. No dic menjar bròcoli, que fes la broma sempre. Igual, i bròcoli no, menjar. Ànima vegetativa, una reivindicació de l'ànima vegetativa. I negar-se a l'acció, perquè l'acció està contaminada de l'enteniment. L'acció ja no pot, no reteix el cos. Reteix l'enteniment que està clavat en el fluir fixat i en el pivot que flueix de l'escroli. Descreació és entregar-se a la funcionalitat vegetativa bàsica del cos i negar-se a l'acció. Sermó de la muntanya de Mateu. Mireu els ocells del cel. No sembren, ni seguen, ni recullen en graners. I el vostre Pare Celestial els alimenta. No valeu pas més vosaltres que no pas aquests ocells? No sembreu, no segueu i no recolliu, diu Weil. No us visibilitzeu, no aspireu i no busqueu likes. No ésser? No. Ésser en grau suma. Grau màxim. Entregat com a fill al Pare que tots tenim als cels. Pare nostre que esteu en els cels. És el nostre Pare. En nosaltres no hi ha res real que no procedeixi d'ell. Som seus. Ens estima, ja que s'estima i som seus. Però és el Pare que està en els cels. No pas en cap altre lloc. Si ens pensem tenir un Pare aquí baix, no és pas ell. És un Déu fals. No podem fer-hi ni un pas cap a ell. Verticalment no hi caminem pas. Només podem adreçar-hi l'esguard. No hem pas de fer-ho, de cercar-lo. Hem de canviar només la direcció de l'esguard. És cosa seva de cercar-nos. N'hem d'estar contents de saber que és infinitament fora del nostre abast. Així, tenim la certesa que el mal que duem a dins, Fins si submergís tot el nostre ésser, no solla gens la puresa, la felicitat ni la perfecció divines. Dic que, evidentment, segons el text, aquesta final de la interpretació, és una interpretació llarga, vaig fer una interpretació llarga de 7 a les 7. Aquesta és la primera.
en aquesta interpretació, bàsicament el que ens està convidant mai és que, mira, ningú té ni punyetera idea de què és això. Però no el busqueu. Si el busqueu, com els gats. Qui viu gat? Quan tu el busques, això no, si tu estàs allà, doncs potser bé. I si no ve, doncs també no passa res. Perquè o no existeix, si no vull evangelitzar ningú. O potser bé, no esperant el tot. No se sap. Però en tot cas, està clar que la vida de Weil està travessada per tensions fortíssimes. La seva obra és resultat d'aquestes tensions fortíssimes que la travessa. No l'hem de jutjar, clar, jo soc un punyetero acadèmic. Ella no tenia accés a biblioteques, sempre escrivia, si no fa una obra tècnica, molt intuïtiva, molt bella. Té realment paràgrafs molt bells, en els quals la reflexió filosòfica freda, l'anàlisi conceptual, o sigui, jo recomanaria la lectura, però és una obra que tenia sentit al company, no es pot entendre sense la seva vida. Hi ha una revisació d'un pensament subdominat de l'experiència. No penseu sobre res que no hagueu experimentat. Experimentar és una paraula que no ens agrada als fenomenals. Utilitzem experienciar. No, perquè experimentar, els experiments els no sentit. No penseu sobre res que no hagueu experienciat. Jo no puc fer una fenomenologia audiovisual. Y por tanto, Weil a mí me gusta presentar Congrés en una fenomenologia audiovisual i era una... Ara molt bé, pots analitzar conceptualment, però... I això és un ensenyament que Weil porta fins a les seves últimes conseqüències. Aquesta força de... És que necessito saber el que se sent. Sent un desvalgut, sent un escruixit. Sent el llibre de Jacob, la vídua, l'orfe... Molt bé, moltes gràcies. Això és filosofia molt per a pingüins i com sabeu, aquest és el moment del combat filosòfic. Aquí el meu company que explica la seva vida, jo no tinc cap pudor en dir que la seva vida explica millor el que vol dir que la seva obra. Defensar la necessitat de buscar una espiritualitat capaç. A la pregunta que he comentat al principi, la primera pregunta és quin concepte d'esperit pot escapar a la mercantilització? Veieu que mai és utilitzar ara perquè està de moda, perquè tu ves, entre moltes altres fonts de l'Oxalia, hi ha moltes fonts, una d'elles és l'obra de Weil, el Reset, jo no sé si l'obra de l'esperit de Weil serà l'esperit capaç de obrir una escletxa al bloc de la mercantilització,